ens anem a un poble meravellós al costat de la serra d'Espadà. Es diu la Vall del Monecir, Almonacid en castellà. I és un poble meravellós, que tenen un oli espectacular, or líquid de primera categoria, extra, verge extra. Tenen unes artesanies en fusta de lledoner, moltes coses curioses. Per exemple, Almonacid és un bon lloc per a fer excursions, atents perquè ens ho conten els seus veïns. Hola, soc Fede, soc membre d'Interpreta Natura, un enamorat d'esta terra i voldria fer-vos que vos enamorareu vosaltres també. Me vaig enamorar d'este poble i de la seva gent i també del seu territori i, per tant, això és el que vull explicar-vos. Hem preparat dos programes per a caminar per Vall d'Almonacid. Un és les rutes dels pobles de la serra d'Espadà i unim Vall d'Almonacid en 10 pobles de la serra d'Espadà. Vamos, increïble. Valles Rutes són 5 itineraris interpretatius i temàtics en el terme municipal de Vall d'Almonacid. Treballem la ruta per l'edat mitjana, la ruta pels oficis tradicionals, la ruta de la memòria bèl·lica en la Costa Lata, la ruta pel camí de l'aigua, superrellevant en el nostre territori, i la ruta de la biodiversitat, on podeu disfrutar de la major biodiversitat del Parc Natural de la Serra d'Espadà. Moltes gràcies, Fede. És que és un poble meravellós que estem descobrint i molta gent no el coneixerà i dirà gràcies a Bona Vesprada estem descobrint un poble meravellós que podem anar allí el cap de setmana, és la Vall, Bona vesprada. Bona vesprada, Nerea, com estàs? Conta'm primer, Glòria, veïna del poble des de fa 2 anys i mig aproximadament, i a més eres treballadora, com es diu el teu... Jo soc educadora ambiental. Educadora ambiental. Sí, treballo en l'Associació Interpreta Natura i ja fa 3 anys que venim treballant en el poble en l'Escola Rural Activa, per la qual apropem tot el patrimoni que avui tu també has posat en valor del poble. Està tota la vespre jo, vinc a la piscina, vinc al reciclatge, vinc al castell, vinc a la volta al poble... Sí, t'he vist ben acompanyada, superben acompanyada. Està molt ben acompanyada de tota la gent d'este poble meravellós. Tot aquest patrimoni l'apropem a l'escola, als nanos, per a que creem perquè estiguin més arrelats al territori i també per oferir-los referents de vida més rurals. Aleshores invitem a tota la població al col·le a explicar este patrimoni que s'està perdent i és important conservar. I per què ens has citat en esta bassa d'aigua? Bueno, perquè este any el projecte d'Escola Rural Activa l'hem vertebrat a través del projecte de Reviu el Territori, no? I mitjançant aquest projecte el que hem fet és que hem estat criant 2 espècies amenaçades, els ofegabous i els tríops, i aquesta és una de les bases on hem realitzat una solta d'ofegabous. A veure, conta'm què és això de l'ofegabous, perquè jo no ho havia escoltat en ma vida. Pues l'ofegabou és una espècie superinteressant, una espècie autòctona, que és un amfibi, és l'amfibi més gran d'Europa i és l'únic amfibi amb cua. I te preguntaràs, per què se diu ofegabou? Claro, me ho pregunte. Pues l'ofegabou té una capacitat molt alta de regenerar la seva pell. Aleshores, això és una cosa que li ha dut fins i tot a arribar a l'espai, perquè s'han donat compte que en gravetat zero regenera més ràpid la seva pell. L'ofegabou ha viatjat a l'espai? Sí, ha viatjat a l'espai i també ha viatjat a tots els saularis del sud de la Serra d'Espadà. Que bé, que interessant. Escolta, i vau vindre amb molta gent, amb moltes famílies, així a alliberar, a repoblar amb animals esta base i algunes altres bases. Sí, Reviu el Territori, el que hem buscat és augmentar la biodiversitat del paratge natural, alhora que també augmentem la participació de les famílies. Aleshores, és com una metàfora de reivindicar una serra habitada per espècies autòctones i una serra en els pobles habitada també per persones que se preocupen per la conservació del paratge. Estem ara mateix veient imatges d'aixòs xiquets i xiquetes soltant els animals. Emocionant, Com viatgen aquests animals? D'on venen o com van? Explica'm, perquè... Pues aquests animals els hem estat criant perquè treballem amb la Conselleria d'Agricultura i amb l'Oficina de Conservació d'Espècies Aqüidulcícoles. Aleshores, amb la seva ajuda, hem estat criant-los en els col·les i han estat viatjant per tots els saularis, han crescut allí, els nanos els han donat llombrígols per a menjar i un dia se van despedir i vam vindre així tot l'alumnat i les famílies a despedir-los. Per a l'alumnat és important, no? És com un valor afegit a aquesta educació. Sí, perquè la proposta que fem des d'Interpreta Natura i amb la Conselleria el que fem és que apropem al patrimoni natural, que n'hi ha moltes vegades que parlem de natura amb els nanos i els nanos s'imaginen grans depredadors de l'altra punta del món i és una bona manera de posar cara a les espècies que també tenim així i de vincular-nos amb el territori. M'havies dit que no sols esta bassa d'aigua és la repoblada, sinó que altres moltes i una d'elles està allà.
Sí, una d'elles està allí dalt, d'aquella muntanyeta, veieu el castell, pues, un poc Sí, més clar, dalt. des d'ací podem veure el castell que fa una mitja horeta m'està visitant-lo, un castell meravellós i és una vista privilegiada. És una vista privilegiada, estos animals tenen vista privilegiada. El castell és una passada perquè encara que digues, ui, no està en la muntanya més alta, però sempre quan vas per la serra fent excursions, sempre te'l trobes entre dos muntanyes i te n'adones que els musulmans el van posar ahí per algo. És un punt de referència. Un punt super de referència. Fins i tot des de la Serra Calderona també Es pot veure este castell. Molt bé, Glòria, jo vaig acomiadar esta vesprada en este poblet tan meravellós amb tu, buscant un d'aixòs animals, com has dit que si se trobem? trobem? Els ofegabous. Els ofegabous. Jo d'ací no me'n vaig sense veure un ofegabous. Així que Ofegabous. adeu, companyes i companys, bona vesprada. Adeu. Glòria, ajuda'm. Gràcies, Nerea. Que trobes bé l'Ofegabous i gràcies a tot el poble de la vall per obrir-nos les seues portes